Molt bé, doncs comencem la sessió d'avui. Vuitena sessió ja, autoproducció a Sant Feliu de Llobregat. Que bé, avui ja som més persones. Benvingudes i benvinguts a totes. Avui dijous 13 de maig. Jo sóc en Roger Reixac, com ja sabeu, tècnic de l'Ajuntament. I avui, doncs, és la vuitena sessió d'aquestes jornades d'assessorament energètic virtual. Sabem que cada setmana fem una sessió d'una temàtica diferent. Les anem penjant a l'espai del Connecta't, www.santfeliu.cat barra Connecta't, amb dues enes, Connecta't. I bé, avui ens centrarem en l'autoproducció, autoconsum. Val? És més popularment conegut com autoconsum, però veurem aquesta reflexió de l'autoproducció. Per què autoproducció? Doncs perquè volem posar l'accent en que nosaltres ens produïm la pròpia energia. Nosaltres primer la produïm per l'energia que necessitem, l'energia elèctrica, i un cop ja no necessitem més, doncs l'aboquem a la xarxa perquè la puguin utilitzar unes altres persones. Ens centrarem en l'energia elèctrica que genera a les plaques fotovoltaiques, d'acord? Autoproducció a les plaques fotovoltaiques que puguem instal·lar algun espai del nostre habitatge o del nostre bloc de pisos o on vivim, d'acord? Doncs, com cada sessió, sempre comencem mirant l'índex, a veure de què va avui la sessió. Doncs comencem fent un repàs dels conceptes claus. Després anirem a veure què és l'autoproducció compartida i quins procediments seguir per posar plaques. També farem una ullada a temes de bonificacions i anirem veient punt per punt. Atenció! Una cosa important, avui serà una sessió que serà per generar aquell interès, per donar informació bàsica sobre l'autoconsum. Llavors, a partir d'aquí, sempre ens quedarem amb molts dubtes, amb molta curiositat per com es concreta alguna part, algun procés, algun procediment, què vol dir aquest document, què és l'altre. Doncs tot això ho anirem veient ja a la part de preguntes i, com ja sabeu, tenim una direcció de correu electrònic que és ogem, ogem, arroba santfeliu.cat. O si no, també podeu trucar a l'Ajuntament, preguntar per l'àrea d'energia. D'acord? Llavors, som-hi. Per començar, farem una breu mirada al sector elèctric. El sector elèctric que, com bé sabem, hi ha unes grans centrals de generació elèctrica, de producció, on trobem centrals nuclears, que a Catalunya, com ja vam veure la setmana passada, es genera més del 50% d'electricitat a les centrals de nuclears. També hi ha unes quantes centrals hidroelèctriques. Centrals de gas, més conegudes com centrals de cogeneració, perquè es cogenera electricitat i es cogenera energia tèrmica, val? Cogeneració, electricitat i energia tèrmica. També tenim aerogeneradors, uns quants parcs de molins eòlics, però com bé ja sabem, doncs a Catalunya no hi ha hagut un gran desplegament d'aerogeneradors. De moment tenim uns quants i mica en mica s'aniran instal·lant més si volem anar realment cap a un sector 100% renovable. També tenim parcs fotovoltaics i autoproducció, que l'autoproducció no està en aquestes centrals, sinó que estan a la part aquesta del consum domèstic o a les naus industrials. Val? Tenim la xarxa de transport, que és on circula primerament molta quantitat d'energia elèctrica, bon volum, que surt de les centrals de generació, xarxes de transport, que ho gestiona. Aquest logotip és de Red Eléctrica d'Espanya. I després s'envien a subestacions de transformació per tal de passar-li la pilota, o en aquest cas passar-li els electrons, ja amb menys tensió, menys electricitat, a les xarxes de distribució, que aquestes, doncs, a diferents territoris i en municipis hi ha una empresa de distribució que s'encarrega de la distribució, de les xarxes de distribució i fins i tot el comptador que tenim a casa. I a Sant Feliu, sabeu quina hi ha? Quina empresa distribuïdora hi ha a Sant Feliu? Només hi ha una de distribuïdora, la que s'encarrega de les xarxes de distribució. Ho podeu anotar pel xat, si us en recordeu. Quina és l'empresa de distribució de Sant Feliu de Llobregat? Va, us donaré una pista. Tenen oficines
al municipi. Tic-tac, tic-tac. Molt bona, Isabela, gràcies. Endesa, molt bé, molt bé. Doncs Endesa és l'empresa distribuïdora de Sant Feliu. I després ja aniríem als centres de producció. L'ús elèctric, no? Que serien les indústries, serien les llars, els habitatges, els comerços, tots aquells punts de subministrament que necessiten electricitat. Llavors, a partir d'aquí, jo tinc un contracte de llum. Quins factura l'electricitat si no ha aparegut aquí en cap moment? No has parlat? Doncs són les comercialitzadores, que hi ha més de 600. Hi ha unes 650 gairebé comercialitzadores a disposició, perquè com que estem al mercat lliure, però també hi ha algunes al mercat regulat, que al mercat regulat hi ha 8, però això ja ho vam veure a sessions prèvies i no hi tornarem aquí. Haurem de fer repàs dels apunts, eh? Llavors, la comercialitzadora, recordem que s'encarrega de comprar l'energia al mercat majorista, al pool, al mercat diari, i després fent la previsió de l'energia que necessitarà les seves persones usuàries i a final de mes doncs, ens la factura a través d'una factura d'electricitat. Continuem, doncs, també a comentar. Recordem, la comercialitzadora elèctrica és la que es dedica a l'activitat de compra-venda de l'energia. S'encarrega de comprar l'energia elèctrica al mercat majorista, el que estàvem comentant. Hem de sol·licitar les modificacions contractuals, inclús si instal·lem plaques fotovoltaiques, avui veurem també que hem de notificar en cas de voler abocar els excedents a l'electricitat que no necessitem, poder-la abocar i rebre ara una petita quantitat o una quantitat, depenent l'electricitat que produeixin les nostres plaques fotovoltaiques, doncs ens poden retornar una part o rebaixar, compensar d'alguna manera amb un preu de compensació d'aquells electrons, d'aquella energia elèctrica que hem abocat a la xarxa gràcies a les nostres plaques fotovoltaiques que tenim instal·lades a la teulada. I la distribuïdora, que ja ho hem comentat ara, que quedi ben clar, és la que s'encarrega de la gestió de la xarxa de distribució i el comptador. No hi repetirem. Bé, doncs, què és l'autoconsum? L'autoproducció compartida. En què? Com la podem començar a imaginar? Doncs per imaginar-la hem de veure, visualitzar aquells aparells, no? De què està formada? Doncs està formada de panells solars que transformen panells solars fotovoltaics. Atenció! Acostumen a tenir aquesta estructura amb quadradets, no confondre'ls amb plaques solars tèrmiques, que les plaques solars tèrmiques no tenen aquest dibuixet. Val? Una manera de detectar si són plaques fotovoltaiques és que tenen aquests quadradets que són els encarregats de generar i tot el material que hi ha en aquestes plaques s'encarreguen de generar l'efecte fotoelèctric i a partir dels raigs del sol doncs ho converteix en electricitat. Tenen dues mesures, més o menys, un metre per 2 metres i un metre, o sigui, un per dos, o un metre d'amplada per 2 metres d'alçada, l'únic que els posem inclinats, o també, fins i tot, 1 metre per 1,65 m, acostumen, normalment. Les potències habituals oscil·len entre 290 watts pic, atenció, i 400 watt pic. El watt pic és una dada que porta la fabricant, l'empresa fabricant, però el que realment podrà utilitzar o produir com a màxim serà els watts nominals. Però s'acostuma a donar les dades en watts pics, amb una eficiència que ronda entre 18 i 21% en referència a l'energia que capta del sol. En referència del watt peak al watt nominal, hi ha com una diferència, redueix un 20% de l'energia. És a dir, una placa de 100 watts peak arribaria a tenir uns, normalment, entre 10 i 15 watts menys de potència que podrà produir com a màxim, llavors podria produir entre 90 i 85 watts reals, val? Nominals, se'ls diu. Val? És la resta d'uns 10-15% menys del watt peak. Bé, no, això ja són conceptes més tècnics,
deixem-ho a banda i continuem. També tenen l'estructura, elements metàl·lics que uneixen panells solars amb la coberta de l'edifici. Pot ser estructura coplanar o la mateixa inclinació del teulat o bé estructura inclinada per millorar la inclinació de la coberta. Però aquesta darrera es fa sobretot en terrats cobertes planes. Normalment, si les cobertes ja són inclinades, no es recomana una estructura que augmenti la seva inclinació. S'ha de veure, s'ha d'analitzar, a veure quina és aquesta inclinació. També tenen inversors, però aquests inversors ja no estan a fora, no s'acostumen a trobar fora de l'edifici, sinó que s'acostumen. Pot ser que sí que hi hagi algun cas, però els inversors ja pot ser que estiguin a dins de l'edifici i s'encarreguen de transformar el corrent continu, perquè les plaques fotovoltaiques produeixen corrent continu, però a les nostres cases, a les nostres llars, per poder utilitzar aparells elèctrics necessitem corrent altern. Val? Llavors, aquest inversor ho convertirà en corrent altern i monitoritza la generació de la instal·lació fotovoltaica. Val? O sigui, les prestacions de cada model d'inversor, l'inversor també és molt important. També amb l'empresa, si volem una instal·lació fotovoltaica d'aquest tipus, també podem arribar a veure quins inversors, és important preguntar-ho, amb quins inversors treballen i si podem també escollir l'inversor. Després hi ha doncs, tot el calbejat, no? Els fils aïllats de coure per on circulen els electrons, I, finalment, les proteccions, no? Interruptors de seguretat que protegeixen els aparells i els circuits de possibles fluctuacions elèctriques provocades, per exemple, un llamp. Després, abans de passar, també hi ha altres elements addicionals que no els hem volgut incorporar, però que vindria a ser una bateria intel·ligent, podrien ser mesuradors d'energia, no? Que monitoritzen... O sigui, la bateria intel·ligent serveix per emmagatzemar l'electricitat, val? I poder-la utilitzar més endavant. Si nosaltres no estem a casa, doncs podem tenir bateries i més endavant, a la nit, quan arribem a casa, doncs poder utilitzar l'electricitat. Però, sincerament, en temes d'impacte ambiental i, clar, perquè es necessiten recursos per produir aquestes bateries, veurem que pel cost que pot arribar a tenir la bateria, per l'energia que pot arribar a tenir, principalment no recomanem instal·lar bateries d'aquest tipus, bateries que acumulin electricitat. En principi, nosaltres sempre recomanem abocar l'energia elèctrica excedent perquè es pugui utilitzar instantàniament. Val? Insisteixo, són preus força elevats i a vegades doncs, pot augmentar encara més el temps d'amortització, no?, de tota la instal·lació. I trigarem més en recuperar aquesta inversió. Hi ha també el mesurador d'energia, hi ha optimitzadors d'ombres, no? Que aquests aparells el que fan és que si tenim ombres a la nostra teulada, doncs pugui continuar produint energia elèctrica aquelles plaques fotovoltaiques que no els hi dona l'ombra, perquè si no es té aquest aparell, doncs es deixa de funcionar tota la placa, però si tens aquell aparell, el que permet és que pugui produir una part de l'energia elèctrica que li està donant, on està donant el sol. Què més? Comptador de generació, que aquest comptador sobretot es requereix en instal·lacions de qualsevol de les modalitats d'autoconsum col·lectiu, no? Que comptabilitza l'energia generada dels panells solars per poder fer després el repartiment d'aquelles persones que estan interessades i han invertit i participen en el consum de l'energia que estan produint aquelles plaques. També hi ha un sistema d'antivolcatge en cas de que no es vulgui o no es pugui abocar a xarxa. També se li diu sistema d'injecció zero per evitar això, la circulació d'energia generada excedentària cap a la xarxa de distribució. Després també tenim sistemes d'optimització i domòtica, que bueno, són aparells i sistemes per optimitzar i fer el màxim aprofitament de la instal·lació fotovoltaica. Però vaja, ja si teniu més dubtes o curiositat, us podem enviar més informació més endavant. Llavors, què més? Llavors, comencem a definir, no? Ara que ja tenim
aparells, no? Aquests aparells que necessitem incorporar al nostre imaginari, que és l'autoproducció. Doncs l'autoproducció és la generació d'energia elèctrica renovable als teulats, a partir, bueno, pot ser de qualsevol font d'energia, però aquí ens centrarem en plaques fotovoltaiques, no? Els teulats i cobertes d'habitatges, d'empresa, uep, se'n va, empreses o equipaments municipals amb l'objectiu d'abastir les necessitats energètiques pròpies de cada escala, particular, comunitàries, val? Fins i tot gestionar-ne l'energia excedent. Llavors, què és l'autoproducció compartida? Doncs l'autoproducció compartida és un inici de regulació, és a dir, això de l'autoproducció compartida està regulat, val? I hi ha una llei que s'ha de seguir. Quina és aquesta llei? Doncs és el Real Decret 249/2019. O sigui, Real Decret 244/2019. Perdoneu. Podeu anar a qualsevol cercador i buscar Real Decret 244/2019 i hi ha articles que parlen, que fan resums, també, que us podrà ser d'utilitat per si voleu veure de què parla. Llavors, en principi, tenim que és una distribució, l'autoproducció compartida, una distribució entre dos o més punts de consum d'energia elèctrica que es produeix en un únic punt, no una única placa, no, sinó un únic sistema de generació fotovoltaic, poden ser diverses plaques, val, que porten totes al mateix comptador, val, és un punt de producció, i l'inici i doncs comença a regular també el que podrem, alguns cops ja, no sé si pels mitjans de comunicació heu sentit a parlar de les comunitats ciutadanes d'energia o comunitats energètiques locals. Val? Diguem que és l'inici de regular aquest tipus d'organitzacions o col·lectius, veureu quina forma van agafant al llarg del temps. De moment no estan definides aquestes comunitats ciutadanes d'energia, però veurem que serà, que comença a ser el principi, no? Que les persones veïnes properes que vivim en un espai proper o en un mateix bloc podem produir l'energia que necessitem per satisfer les nostres necessitats elèctriques, o energètiques. Llavors, anirem veient com va evolucionant el tema de les comunitats energètiques i veurem com això és un primer pas. Hem d'anar al Real Decret 244/2019 i facilita aquest tipus d'instal·lacions. Llavors, quines modalitats estableix aquest Real Decret? Doncs aquí fem un resum de la regulació i de la metodologia de funcionament que va en funció de, en principi, 5 variables. Val? Aquí veiem que la propietat pot ser, o sigui, ens hem de preguntar de qui és la instal·lació. Val? Un, propietat que és d'una persona, pot ser d'una empresa, pot ser d'un grup de persones o d'un grup d'empreses. La propietat pot ser de diferents persones, tant físiques com jurídiques. I la llei permet l'ocupació de la part del terrat que pertoca segons el coeficient de propietat. Val? Recordem que si el nostre terrat, per exemple, nosaltres volem posar plaques fotovoltaiques, però la resta de persones, de veïns i veïnes, no volen, doncs a nosaltres per llei ens toca. Val? Hi ha una llei de coeficient de repartiment de propietat de les nostres teulades on nosaltres podem utilitzar-lo. I això, si veurem que al llarg de la sessió recomanarem un tipus d'autoproducció, que serà la col·lectiva, però si ningú vol i només ens ho volem fer nosaltres, tenim dret a fer-ho. Això és important també deixar-ho clar, val? Que no ens limiti, que no ens bloquegi. Després, dos, nombre de participants. Modalitat segons el nombre de participants. Qui participarà? Doncs una cosa és la propietat, o sigui, qui compra la instal·lació, no? qui es fa propietat de la instal·lació, i l'altre és qui participa de l'energia que es produeix. És a dir, es poden veure casos que hi ha empreses que comencen a oferir, jo pago aquestes plaques fotovoltaiques, però i ja m'encarrego jo de tot, la propietat serà seva. Fins que no, el que proposen és que tu els hi retornis
aquesta inversió al llarg dels anys, a partir de l'energia que tu consumeixis a casa. Et fan un descompte, bueno, un descompte, més que un descompte, aniran calculant aquella energia que s'està produint i al llarg dels anys pot ser doncs, que bueno, et cedeixin aquesta propietat. Però principalment la propietat és d'aquella empresa qui paga, qui fa l'abonament de tota la instal·lació. Val? I nombre de participants és totes aquelles persones veïnes de l'escala, cada casa que vol participar. Si només és una, doncs una. Nombre de participants, un. Si hi ha més de dues cases, dos participants. Tan fàcil com això. Titularitat, després. Titularitat, qui es registra? O sigui, una cosa és la propietat, qui paga, i una altra cosa és qui es registra com a titular d'aquella instal·lació. Doncs pot ser d'una persona, d'una empresa, pot ser cotitular, solidària, pot ser comunitària, de comunitats veïnals amb dos o més propietats. Val? Ja anirem veient de què es tracta tot això. Però, per exemple, si volem que la titular sigui el punt de subministrament de la nostra comunitat veïnal, doncs podria ser aquesta, no? La titularitat comunitària de la nostra associació, de la nostra comunitat. Després, quatre, poden ser amb o sense compensació. Què vol dir això de la compensació? Que si nosaltres generem més energia elèctrica de la que estem utilitzant en aquell moment, podem abocar a xarxa aquella electricitat sobrant. Ho aboquem a la xarxa de distribució. Llavors, si nosaltres aboquem a la xarxa de distribució, com que estem participant al sistema elèctric del municipi, doncs ens poden compensar per aquella electricitat que hem abocat a la xarxa de distribució. Val? Pot ser amb compensació, és a dir, nosaltres registrem ens registrem com a la nostra comercialitzadora, amb qui contractem la llum, i si no volem compensació perquè no es pot o no ens deixen abocar a xarxa, doncs seria sense compensació. I finalment seria la cinquena, que és també amb aquest abocament a la xarxa de distribució, registrar-se com a agents de mercat. És a dir, ens hauríem de registrar com agents de producció de generació elèctrica i hauríem d'anar a mercat perquè consti en el mercat, en la subhasta diària, que des del nostre punt s'està produint. Però aquesta part de venda d'excedents no és com una compensació a la factura, sinó que genera molts més tràmits. Ens hem de registrar com a productors i això principalment per la sessió d'avui no ho recomanem. Val? Què més? La sessió, o sigui, la modalitat que nosaltres recomanarem perquè creiem que és la més oportuna, la que generarà més oportunitats, la més solidària, la més col·lectiva, on inclou més gent, més persones, on empodera més persones, on hi ha estalvis, on es distribueixen estalvis per més persones, també hi haurà més gent que podrà estalviar a la factura de l'electricitat, de la llum. Doncs és aquesta la modalitat recomanada per les comunitats veïnals de Sant Feliu, l'autoproducció col·lectiva en xarxa interior, és a dir, que si pot ser totes les llars, tots els habitatges de la comunitat participen d'alguna manera en xarxa interior, llavors amb compensació d'ús, és a dir, que la que s'obri, tota l'electricitat que s'obri, doncs s'aboqui a la xarxa de distribució i rebem una petita quantitat, ens compensin aquests electrons a través de tants euros per quilowatt-hora abocat i d'aquesta manera doncs, podrem recuperar també una part més important de... Bueno, podrem estalviar més. Serà més que res com un estalvi, no? Perquè mai podrem rebre diners d'aquest abocament. Com a molt, si és...
a través d'aquesta compensació a la factura d'electricitat, no podrem rebre, no ens podran pagar la nostra comercialitzadora 10 o 20 euros. No, no, com a molt quedarà a zero. És a dir, si nosaltres per l'energia que consumim paguem 100 i per l'energia que hem produït ens retornen 100, com a molt es quedarà a zero. Si ens retornen, si el retorn és més de 100, es quedarà igualment a zero. Val? Això és arrel de la regulació per sistemes de seguretat del sistema i perquè no estem registrats com a productors. Val? Llavors, cal una aprovació per la majoria de la comunitat. Això serà important. Caldrà un ús d'un espai de la propietat, val? Ja sigui una teulada, un terrat, un badalots. Els badalots són aquelles obertures que donen a pas a la claror dins de, bueno, d'un espai. Per exemple, la coberta d'un edifici és la construcció que sobresurt, no? Que forma part de la superior d'una caixa, per exemple, de l'escala. La caixa de l'escala, doncs, la part que sobresurt, la part per dalt del sostre, doncs, això seria un badalot. Jo realment no tenia constància, ho he hagut de buscar i bueno, és, també aprenem català, també amb els termes d'edificació, construcció, arquitectura. És molt interessant, s'aprèn moltíssim un cop comencem a veure aquests sistemes. Després, doncs, els beneficiaris dins de l'edifici, seran les persones que hi viuen, a l'edifici, al bloc, i serà necessari i determinar quina aportació farà cada llar o comerç en cas de que sigui el comerç de baix i també tingui l'oportunitat o vulgui participar en aquesta compra i comunitat. Com es reparteix l'energia produïda? Doncs, primerament formalitzant un acord de repartiment d'excedents. És a dir, nosaltres, en el moment que... Ja veurem després els passos, eh? Però si realment amb les veïnes i veïns de la comunitat doncs volem fer aquest pas, hem de veure com ens repartim. Qui paga què, no? Si una instal·lació val, invento, 10.000 euros, doncs a veure qui aporta cada part. I a partir d'aquí, doncs, ens repartim els excedents, no? O sigui, ens repartim l'energia produïda. Doncs, si una persona, si són 10, una persona pot posar el 30%, doncs, després, el 30% de l'energia que s'està produint en un moment determinat anirà per aquell habitatge. I així, repartiment en les diferents parts. Normalment el que s'acostuma a fer és repartir-ho a parts iguals, però si tothom no pot pagar aquella quantitat, doncs es pot fer una diferència de repartiment i participar, ni que sigui d'alguna manera, més baixa, no? Llavors, s'ha d'entregar a la distribuïdora aquest acord de repartiment, qui recopila l'energia elèctrica produïda i la reparteix entre les llars participants. Com que la distribuïdora és la que s'encarrega de gestionar els comptadors, doncs l'energia elèctrica que es produeixi a les plaques fotovoltaiques primer anirà a la xarxa interior i dels comptadors sortiran les dades que s'estan tant produint com consumint cada habitatge. Llavors es repartirà entre les diferents persones participants. I aquest document també el pot gestionar la comercialitzadora, val? Un cop ens instal·lem, decidim instal·lar aquest projecte. Val? Haurà de facturar a cada punt de subministrament. Haurà de passar doncs, els quilowatts hora que s'han produït, els haurà d'equilibrar amb els quilowatts hora que s'han consumit a cada hora. Llavors, com funciona? Perquè ens comencem a imaginar el circuit. Val? Primer de tot, ens hem d'imaginar les plaques. Plaques fotovoltaiques, el sol, les plaques fotovoltaiques que produeixen, envia l'electricitat cap al comptador, l'energia horària. Això durant cada hora, o sigui, cada moment va produint, val? I el que suma durant una hora, doncs, primer, si és xarxa interior, es distribuiria entre les llars, entre els habitatges de la comunitat, i el que s'obri, l'excedent, doncs s'abocarà a xarxa. Aquest sistema, aquest procés, doncs s'encarrega la comercialitzadora de gestionar-ho a final de mes.
Val? Hi haurà, llavors, si s'aboca xarxa, hi haurà un preu de compensació establert per la comercialitzadora. Això serà, ho haurem d'acordar, haurem de veure quin tipus de compensació, del preu de quilowatt hora el qual rebrem, en compensarem. Cada comercialitzadora pot ser que ens ofereixin diferents preus de compensació. Aquí també haurem d'estar en compte amb qui signem l'acord d'autoproducció. Important, seleccionar també una comercialitzadora. I poden ser diferents comercialitzadores també, sobretot quan l'autoconsum és amb diferents, diferents llars, habitatges. O sigui, pot ser que siguin diferents comercialitzadores, però això també s'haurà d'acordar i s'haurà de comentar cadascú amb la comercialitzadora que decideixi. Nosaltres, què recomanem? Que intenteu arribar a un acord de comercialitzadora perquè faciliti aquests tràmits i aquestes gestions. Es tractaria de veure quines comercialitzadores ofereixen els preus més competitius o quines comercialitzadores promouen les energies renovables. Recordeu que la setmana passada vam estar parlant d'aquest tema. O veure quines comercialitzadores també promouen canvi social i solidari, són ètiques, són, promouen un consum conscient, com vindrien a ser les cooperatives d'energies renovables. Llavors, a final del mes, veurem que aquest valor econòmic total mensual a compensar, no? Anem cada cop disminuint la nostra factura i la diferència que hi hauria entre l'energia que haguéssim utilitzat de xarxa, el cost, i el cost que estem pagant amb les plaques fotovoltaiques, doncs aquesta diferència econòmica serà el que anirem estalviant, a més, reduint aquest cost fins que al cap d'uns anys arribarem a recuperar aquella inversió feta a l'inici, no? El capital que hem aportat a l'inici de la instal·lació. Llavors, es descompta directament a la factura elèctrica a la part d'energia utilitzada. Llavors, passem a la part de quin procediment hem de seguir per posar plaques. Molt bé. Doncs, primer de tot, informar i convidar a les persones de la comunitat. A veure, per fer-ho bé, si volem realment començar ja amb potència, volem començar amb ganes i força, una de les recomanacions que ens agradaria fer és que intenteu crear un grup veïnal, un grup de 3-5 persones, un grup impulsor, un grup motor, val? Que us encarregueu de prendre la iniciativa, no? Per tirar endavant el projecte. Llavors, es tractaria d'organitzar-vos, fer alguna trobada. Què us sembla si instal·lem plaques fotovoltaiques? Ah, molt bé, molt bé. Doncs què hem de mirar? Doncs, totes aquelles parts, no? Tenir en compte, fer una llista, organitzar-nos, gestionar. I llavors, això es pot fer de forma oberta, transparent, no? Ens agradaria recomanar deixar una nota a totes les bústies, no? A l'hora de convocar aquelles persones interessades en la idea. Deixeu una noteta a la bústia de cadascú. Ei, què us sembla si ens trobem un dia i comencem a parlar sobre aquesta, sobre instal·lar plaques fotovoltaiques a la nostra casa. Doncs endavant, endavant, comenceu-ho a fer. Aquí després cada comunitat tindrà la seva història, perquè segurament amb les relacions que hi ha, a vegades s'han vist cada una que, serà interessant veure com es van gestionant els problemes dins de la comunitat i com, fins i tot seria una manera d'incrementar, de curar, guarir relacions que tenim amb les veïnes i els veïns de la comunitat. Segurament estareu pensant, ui, sí, el del cuarto, ui, sí, el del tercero, que este seguro que no lo convenzo. Ja, doncs hem d'intentar-ho, almenys ho hem d'intentar i establir un diàleg, perquè d'aquesta manera serà més transparent, podrem arribar a les persones i això és important. Serà important buscar informació, estar ben informades, traspassar la informació a la resta del veïnat i que sigui totalment transparent. Fer propostes d'assemblea general a la comunitat, incorporar-ho a l'assemblea general. Fer de pont amb l'administració de finques o presidència de l'escala. També hem d'anar parlant i comentant, fent tots els traspassos
administració de finques o presidència de l'escala. I presidència de l'escala. I ajudar a crear una bona xarxa de relacions entre les veïnes i veïns del bloc. Segurament hi haurà molta gent que ara estarà pensant és que hi ha una persona que és tan complicada que no sé. Intentem-ho, intentem-ho. I si nosaltres no podem, a veure si ho pot fer una altra persona del bloc que s'hi porti millor i que es pugui teixir una aliança. Però realment, a la llarga, ja comporta tants beneficis que realment serà molt útil, serà molt interessant per tema de costos, aconseguirem reduir, i no només econòmicament, sinó que ambientalment ens trobem en una situació d'emergència climàtica, emergència ambiental, bueno, ara no, ja fa temps que ens hi trobem, però ara és més descarat que mai, és més visible que mai, cada cop hi ha més conflictes pels temes de climàtics. I realment els recursos fòssils i nuclears estan generant un problema perquè ens crea dependència. Bueno, això ja ho vam veure la setmana passada, no hi tornarem, però sí que ho hem d'anar refrescant perquè és un punt molt important. Val? Així que beneficis. Beneficis per nosaltres, per la nostra butxaca, la nostra cartera. Beneficis pel medi ambient, perquè aconseguirem estalviar en emissions de CO2, de gasos d'efecte hivernacle i residus radioactius també. Energia nuclear, cada cop ens farem menys dependents de l'energia nuclear. Què més? Què més? Doncs també està el tema de l'impacte social, bona relació o aconseguir, si ho aconseguim, doncs podrem potenciar la cohesió social entre les nostres veïnes i veïns. Déu-n'hi-do, estem aportant molt. I això en un futur, i en trobarem més, en trobarem més, però en un futur, qui més ens ho agrairà? Sabeu qui serà? Doncs les generacions futures. I en un present, anem ara a escala present, qui ens ho agrairà? Doncs aquells territoris on ara mateix estan en conflictes bèl·lics, conflictes geopolítics molt, molt, molt crítics i que estem encara utilitzant recursos fòssils i nuclears per aconseguir energia per a les nostres llars. Vam veure la setmana passada de quins països prové els recursos aquests. Feu una mirada a la web del Connected que hem penjat la sessió de la setmana passada. Val? Llavors, continuem. Demanar pressupostos, bonificacions. Quina informació serà necessària? Doncs això, pressupostos, bonificacions. Avui veurem les bonificacions que tenim a Sant Feliu, perquè les bonificacions depenen de cada municipi. Després pot ser que vinguin ajuts ja d'àmbit estatal o que es gestionin des de l'ICAEN o des d'Euro... En principi, a nivell autonòmic estatal, doncs hi ha ajuts també per promoure les energies renovables i si no és ara, mica en mica, cada cop n'hi hauran més. Val? Sobretot amb el nou pla Next Generation EU, que vindran carregats d'ajuts, doncs aquí ja haurem d'estar ben preparats i preparades per poder-los demanar. Condicions pel muntatge de la instal·lació i la seva corresponent legalització. Doncs són dades que ja hem de començar a veure, hem de començar a determinar com ho fem. Punt 3, concretar i signar els acords veïnals. D'acord? Un cop ja queda tota la informació clara, doncs necessitem l'acord de cessió de les zones comunitàries per a la instal·lació fotovoltaica. 2, acord de participació econòmica en el finançament de la instal·lació. Qui finançarà aquesta instal·lació? Doncs això ha de quedar recollit en un acord. I 3, l'acord de repartiment de l'energia generada. Com ens repartirem l'energia si fem l'autoconsum compartit? Doncs aquests 3 documents han d'estar ja determinats. Llavors, 4, punt 4, seleccionem l'empresa que desenvoluparà la instal·lació i signar els contractes claus en mà. No només us recomanem que feu una mica anàlisi de les empreses instal·ladores que pot haver-hi, sinó que també de les comercialitzadores, perquè serà qui ens facturarà després i ens anirà gestionant tant l'energia consumida, utilitzada, com l'energia elèctrica abocada a xarxa. Val? Els excedents ho anirà polint tot. No cal que estiguin
estiguin tots amb la mateixa comercialitzadora, però com a consell, recomanació, intenteu, si és possible, mireu de veure quina és la comercialitzadora que més escau, que més punts favorables aconsegueix, i a partir d'aquí, doncs, preneu una decisió. Però, sobretot, que sigui lliure, que si alguna persona no vol estar amb aquella comercialitzadora que es decideix, tingui la llibertat de contractar una altra comercialitzadora, d'acord? I 5, sol·licitud de llicències municipals d'obra. Això serà important, que en principi no haurien de posar molts problemes, sí que hauran d'haver-hi uns tràmits de dubtes, perquè ens haurem de centrar en la regulació de l'Ajuntament, però si s'aprova, acció, comença les obres. Bé, doncs, és un procés que es pot fer més curt, més llarg, depenent els tempos, depenent la disponibilitat de cadascú, depenent de l'aportació econòmica que pugui fer, però si surt qualsevol problema, si surt qualsevol conflicte, sempre es pot resoldre. Hem d'anar amb aquesta mentalitat. Sempre podem solucionar els problemes. Llavors, si no els podem solucionar internament, demanem ajut a l'Ajuntament, a qui sigui algun expert, alguna empresa que hagi treballat en aquest sentit. Ens hem d'empapar d'altres iniciatives, d'altres experiències per veure com podem solucionar els problemes, perquè ja sabem que això de l'autoconsum serà cultural i, com veiem, als països nòrdics ja està ple de plaques fotovoltaiques, ja n'hi ha moltíssimes. Què passa? Com que tenen una altra cultura, tenen la cultura de medi ambient, d'eficiència energètica, de reduir l'impacte energètic, de reduir l'impacte social que tenim en els altres territoris on obtenim recursos, doncs això també serà important. I això és el que hem d'anar també germinant. Hem d'anar transmetent a les nostres veïnes, als nostres veïns, a les nostres amistats, a la nostra família. Llavors, després doncs, hi haurien les bonificacions fiscals, que és el que hem estat comentant, i resumint, a Sant Feliu, segons l'ordenança fiscal, aquí us les enumerem, hi ha l'ordenança fiscal 1, que és sobre la de l'IBI, que és 50% de bonificació durant 3 anys. L'ordenança fiscal 5 és una ordenança que és la d'impost sobre construccions, instal·lacions i obres, l'ICIO, és conegut com ICIO, que és el 95% de la bonificació de l'impost, no? A l'hora de fer la instal·lació. Gairebé tot, el 95%. I l'ordenança fiscal 10, que són les taxes per serveis urbanístics, exempció de la taxa per serveis urbanístics en cas de dur a terme una instal·lació d'autoconsum. I important també fer una revisió a l'ordenança municipal reguladora de la incorporació de sistemes de captació d'energia solar tèrmica als edificis ubicats en el terme municipal de Sant Feliu. Això ho podeu anar veient, perquè serà necessari un sistema de monitoratge i seguiment. Val? Monitoratge i seguiment posteriors de les instal·lacions. Sempre recomanable l'aplicació Sentilo, que és el programa Sentilo, que és el que utilitzem. Això, sobretot, compartiu amb l'empresa instal·ladora. Bé, doncs, també teníem preparada una presentació, una fulla de càlcul, on vèiem ja alguns números, uns nombres, en cas de que volguéssim fer un autoconsum compartit, val? Perquè veiem dades. D'acord? Ens imaginem que instal·lem unes plaques fotovoltaiques al nostre teulat, que en aquest cas arribarien a produir 100 kWh, això no, o sigui, amb una teulada normal no podria ser possible. Necessitaríem, imaginem-nos ara un pati, un jardí o un terreny més gros al costat que es poden instal·lar moltes plaques i llavors que poguessin arribar a produir 100 kWh en una hora. Això és energia. Energia, quantitat d'energia elèctrica produïda en una hora. Recordem que les unitats són en quilowatts hora. Doncs, a partir del que hem estat comentant avui, hi hauria la possibilitat de la compensació diferent per cada punt de subministrament. Val? Suposem que l'habitatge 1, el punt 1, es queda amb el 30%. El punt 2 amb el 30%. Un punt 3 amb 20%. Val? S'ho distribueixen de formes diferents.
Val? Llavors, què passaria en aquella hora? Això seria un acord, la forma de distribució que hem estat parlant ara, el repartiment d'energia elèctrica produïda, estaria en aquests percentatges que s'acorden al principi de la instal·lació, és a dir, quan enregistrem, és això el que hem de determinar. Ara mateix, la regulació no permet que cada hora sigui flexible. És a dir, el que diu la regulació actual és que a cada hora, cada punt de subministrament, cada participant s'haurà de distribuir l'energia produïda amb un percentatge determinat, sempre fix, fix, val? Més endavant hi ha hagut una part important de la societat que reclamava que aquesta energia produïda es pogués distribuir depenent el consum que tingui cada llar, no? O que pugui ser flexible aquest repartiment, però no s'ha pogut incloure en el Real Decret del 2019 que comentàvem abans. Llavors, què passaria actualment amb la regulació actual? Doncs que posem que en una hora determinada el punt 1 està consumint, val? Electricitat, 30 kWh, el punt 2, 30 kWh. O sigui, el repartiment, en principi, no està consumint, perdoneu, perdoneu. El consum l'hem deixat aquí. El que estem comentant aquí és què li tocaria a cada habitatge, a cada llar, si estigués, o sigui, per l'energia produïda, aquests 100 kWh produïts en una hora. Doncs què passaria? Que li tocarien 30, com que el repartiment acordat en un principi era d'aquesta manera, voldria dir que al punt 1 li tocarien 30 kWh, al punt 2 li tocarien 30 kWh, al punt 3, 20, 10 i 10, d'acord amb l'establert. Llavors, què passa? Que a l'hora de la veritat la realitat és diferent. O sigui, no és, hi ha un consum, cada hora tindrà i cada llar tindrà un consum diferent a cada hora. Doncs anem a suposar que en aquesta hora que estem analitzant concretament, la casa 1 doncs està consumint 40 kWh. La casa 2 està consumint 31 kWh. Està consumint o ha consumit durant aquesta hora, eh? Ja passada, ja hem pogut fer l'anàlisi de les dades, val? L'extracció de dades, i hem vist que això, que durant aquesta hora el punt 1 ha consumit 40, el punt 2 31 kWh, el punt 3 18, val? O sigui, no han estat consumint el que realment, el que li tocava, vale? De l'energia produïda, segons l'acord establert, val? I llavors què passa després si no estem consumint exactament el que ens tocaria acordadament? Doncs que l'electricitat produïda, si ens tocaria 30, estaríem consumint 30 de les plaques fotovoltaiques, val? El punt 1 estaria consumint 30 kWh de les plaques fotovoltaiques i, com que hem dit que en veritat la demanda total del punt 1 són 40, doncs els 10 que falten els agafa de la xarxa elèctrica de distribució. Val? Recordem? Com ara, actualment, sense autoconsum, els agafem tots, els agafaríem tots de l'electricitat de la xarxa. Doncs, en aquest cas, 30, que seria el que tocaria per una banda, que aquests 30 kWh anirien a cost, pam, zero. I aquests 10 kWh, doncs, depenent el preu de l'electricitat que tinguem en aquell període. Llavors, pel punt 2, està consumint 31 kWh. Què passa? Que li tocaria 30? Doncs, com es reparteix aquests 31? 30 de les plaques fotovoltaiques i 1 kWh de la xarxa de distribució. Llavors, aquí no s'aboca, ni en el cas anterior, com que no hi ha excedent, no s'aboca res a la xarxa. Després, punt 3, està consumint 18. Llavors, què passa? Que li tocaria 20. Bueno, aquí no serien aquests 20, sinó que els 18, val? 18 serien de les plaques fotovoltaiques, val? Però com que
Espera, disculpeu. Ah, vale, sí. Li tocarien 20, però com que no els està consumint tots, només consumeix 18. Què passa amb els altres dos? Doncs que se'n van els que li tocaria de l'energia elèctrica produïda, en comptes de donar-los amb els seus companys o a les altres cases, als altres habitatges, se'n va a l'excedent, s'aboca a la xarxa de distribució. Val? Així consisteix la regulació actual. És a dir, el punt 3 només necessita 18 kWh, però com que li toquen 20 kWh, doncs aquesta diferència de 2 anirà a la xarxa de distribució, val? I es facturarà de forma corresponent amb la compensació corresponent. El punt 4 de la llar, la llar 4, està consumint 15 kWh. Llavors, de l'electricitat, llavors, com es distribuiran aquest consum? 10, com que li toquen 10, aquí és el que hem de mirar, eh? Quants li toquen? 10. Doncs 10 aniran de l'electricitat produïda i els altres 5 els haurà d'agafar de la xarxa, val? Els pagarà un cost de xarxa. I el punt 5 serien 3 kWh que està consumint, val? Ara en aquest mateix moment. Però què passa? Que, espera, això tenim malament, seria així millor. Està consumint 3, però quants li toquen? Li toquen 10 kWh. Doncs aniran d'aquests 100 kWh, aniran 3 kWh pel punt 5. I què passaria amb els 7 restants que li toquen amb aquest veí o veïna? Doncs que els aboquen a xarxa. Què passa? Doncs que aquesta electricitat abocada a xarxa, doncs, en principi es compensa, però es compensa a un preu molt baix. Es compensa doncs, a 0,05 cèntims. Val? I què passa? Doncs que després aquelles cases, aquelles llars que estan agafant energia de l'electricitat, els estan pagant aquests 10, aquest kilowatt-hora, aquests 10 kilowatt-hora, aquests 5 kilowatt-hora, els estan pagant a un preu de la comercialitzadora, que pot arribar a ser a 0,21, depenent del cost normal, no? O sigui, podrien estar pagant 4 vegades, 5 vegades més del que es podria utilitzar. Per això hi ha hagut tanta crítica amb aquesta regulació, perquè realment es podria fer un repartiment dinàmic, val? On si passés això, que hi hagi cases on no s'estigui consumint tot el que s'havia acordat i que es pugui repartir amb altres veïns o veïnes que en aquell moment necessiten més energia elèctrica. Costa una mica de seguir. Des de les oficines de gestió energètica elaborarem gràfics i manuals perquè cada cop sigui més fàcil la comprensió, però amb això ja podem començar a donar unes quantes, a tenir una mica d'idea de com anirà evolucionant i com ens podrem beneficiar, com funcionarà aquest tipus d'instal·lacions. D'acord? I també us volíem compartir costos aproximats. Abans de marxar, volíem compartir que, per una banda, el cost d'una instal·lació bàsica del model claus en mà, doncs és important tenir en compte que el cost final dependrà de diferents factors. Llavors, els preus que us podem indicar ara dependran de diferents elements, tipus elements bàsics com són les plaques solars, l'estructura, el cablejat, l'inversor i proteccions, són els aparells de gamma mitja-alta. També dependrà d'un assessorament previ, la tramitació de la llicència d'obres, si ens tramiten o no la llicència d'obres i possibles bonificacions, que això la enginyeria instal·ladora ens ho pot gestionar. També ho hem de sol·licitar, si ens ho gestionen o no. Val? Mà d'obra i material de muntatge. Això, en principi, els costos que us direm inclou tot això, els elements bàsics, l'assessorament previ, la tramitació de llicències d'obres, la mà d'obra,
val? I el material de muntatge, la posada en marxa i la tramitació de la legalització del registre autonòmic pertinent, vale? Això també serà necessari, i el servei de postvenda i garantia de la instal·lació entre 3 i 5 anys. Tot això és el que inclou els costos que us compartirem a continuació, perquè tingueu una idea per sobre. Per exemple, si posem 15 panells fotovoltaics, que seria d'una potència pic de 5 kW pic, més o menys, una superfície de 25 metres quadrats, l'euro partit per watt sortiria a 1,30 euros watt peak, a un preu aproximat d'inversió de 6.500 euros. És a dir, una instal·lació de 5 kW seria 6.500 euros. Una instal·lació de 10 kW, que serien unes 30 plaques, 30 panells, a una superfície més o menys de 50 metres quadrats, costaria 11.500 euros d'inversió. El nombre de panells, si passem a 45, que vindrien a ser 15 kW, a una superfície de 75 metres quadrats, això aneu apuntant-ho, eh? Tot això, com que quedarà gravat, aneu parant i aneu anotant per si voleu tenir dades de referència. 75 metres quadrats, 1,10 euros watt peak, es va reduint, com més potència, com més aparells instal·lem, es redueix el watt peak, però també hem d'optimitzar-ho, eh? No val instal·lar a tort i a dret, o sigui, sense descontrol. Hem de centrar-nos en les necessitats de la teulada i de l'espai on estem tenint i de les necessitats de consum energètic. Llavors, el preu aproximat seria de... La de 15 kW seria un cost de 16.500. La de 20 kW seria 21.000 euros. O sigui, 60 plaques, 21.000 euros. I, finalment, com a dades de referència que tenim, seria nombre de panells fotovoltaics, 75, potència pic, uns 25 kW pic, i metres quadrats de superfície, 125 metres quadrats. Això ja és bastant, eh? I aquí, doncs, podríem arribar a costos de 25.000 euros. Bueno, tot això ho haurà de determinar l'empresa especialista instal·ladora, que podrà fer l'estudi, podrà veure la superfície que tenim instal·lada i llavors podrem acabar de definir-ho. Important també tenir en compte que aquestes dades, totes aquestes dades que hem utilitzat avui, la informació prové de l'IDAE, l'Institut Nacional de Diversificació i Ahorro de l'Energia, que és d'òrgan estatal, de l'ICAEN també hem tret informació, i buscant informació sobre autoconsum compartit, hem trobat una guia molt interessant i que serveix molt amb recursos, amb documentació de Som Energia. Ho podeu buscar a través del cercador Som Energia, autoconsum... a veure si trobo el títol. Podeu buscar per guia pràctica per a l'autoproducció col·lectiva en blocs de pisos. És una guia molt interessant que també us pot donar més eines. Reviseu-la perquè us pot ajudar molt. D'acord? Així que seguim. I fins aquí la sessió d'avui. Esperem que us hagi agradat i ja sabeu, qualsevol dubte o gem@santfeliu.cat i intentarem resoldre tots els dubtes que pugueu arribar a tenir. Moltes gràcies. Fins de la propera setmana.